Desena setmana amb la corresponent mascareta, obligat a sortir de casa amb ella, i a la zona aquesta ara posarem a punt els nostres GPS per gravar el circuit, veient un lletrero d'un desaparegut, i arribem fins a Sant Julià de l'Altura, que és des d'on us demanaré la fotografia per la setmana, on veiem el Sant Julià de l'Altura dalt de cavall, i mica en mica arribem a Sant Vicenç de Verders, on hi ha una ermita que va ser traslladada des de Sant Romà de Sau en aquesta zona de Sabadell. Sabadell! Doncs bueno, feu cas. I trobem un bon amic, en Vicente González, que em va ajudar molt en marató, em va donar consells, amb en Barato, aquest senyor de verd, que anaven en bicicleta, en BTT, i aquesta parella que li vam explicar el projecte i li va fer gràcia sortir la fotografia mentre passejaven els seus gossos per Can Deu. Doncs bé, des de Sant Julià de l'Altura us demano la fotografia de la setmana, que em podeu enviar a foto@vocenoms.b. Gràcies!